Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Hola, bon dia, soc Sarai i avui vaig a parlar del llenguatge del cos i les relacions interpersonals. Bé, primer vull mostrar-vos l'índex que tinc per a parlar sobre 4 punts. El primer és silenci i paraula, el segon és la mà, òrgan de relació amb els altres, el tercer l'aparença i el quart la comunicació, amb una introducció i una conclusió. Vull parlar del llenguatge del cos en referència a les relacions que tenim amb el món i queria qüestionar com ens relacionem amb les persones que ens envolten. Bé, primer, com he dit abans, vaig a parlar del silenci i la paraula. No hi ha veritable silenci sinó en relació a una possible paraula, i la paraula no existiria sense el silenci. Com podem veure, n'hi ha dos tipus de silencis. El silenci de les coses, perquè clarament quan tu estàs en una habitació a soles, els mobles, les taules no parlen. I el silenci interior, que és el que tenim cadascun. Bé, el silenci interior és plenitud íntima. La paraula sentida fa germinar una altra paraula i així successivament. Només sap parlar qui també sap callar. I la paraula del savi es valora per la seva escassetat. El silenci sempre embolica la paraula d'alguna manera. Aquest pot superar en força de significació a la paraula esperada. Un exemple pot ser quan estem esperant el bus o el tren i al costat tenia una persona desconeguda. No és una paraula perquè no el coneixem. Aleshores, el que va eixir és el silenci, siga voluntari o involuntari. I aquest silenci pot estar més carregat de sentit que la pròpia paraula. El contrari o l'enemic del silenci no és la paraula, sinó el soroll. Per exemple, quan un tren passa, el soroll que provoca és el que interrompís el silenci. Bé, el soroll apareix quan es trenca cert ordre material i humà. I com he dit abans, és el contrari del silenci. El segon que vaig a exponer és la mà, que és un òrgan de relació amb els altres. La meva mà es posa en relació amb el meu semblant, de la mateixa manera que amb les coses. Amb la mà jo faig senyals a altres persones, el convide, li cride o el rep. Bé, tenim dos tipus. Quan jo estenc la mà, és un signe d'amistat, d'amor i de perdó ferit. I després, quan nosaltres donem un abraç, quan l'estretxem, crea un espai corporal que jo mateix per acollir-me en l'altre. Quan nosaltres tenim un rebuig de l'encaixada, significa un acte de ruptura. No volem res amb la persona que el tenim al costat. I fa fallida una comunicació que ha pogut haver anteriorment. Llavors, guardem distàncies. Un exemple de la mà estesa és, per exemple, en les cerimònies matrimonials. Quan primerament l'home va pedir la mà de la dona, és un signe de compromís conjugal. I després ve ja en la mateixa cerimònia quan el xic li posa l'anell a la xica i al contrari. Bé, el següent del que vull parlar és l'aparença. Bé, la cura quotidiana de la nostra imatge corporal és a la trobada i especifica per endavant la mirada que altre posarà sobre la nostra persona. La nostra aparença també revela la cura de la condició personal i l'elecció i la conservació de les robes. Evidentment, si jo vaig vestida d'una manera, vull donar a veure una cosa. Si, per exemple, vaig vestida com aquesta dona, un poc descotada i amb faldetes curtetes, és el que jo vull mostrar. Si després em critiquen o em diuen alguna cosa, no tinc per què renegar perquè és el que jo he volut mostrar.
Pel meu exterior traduïsc en els fets la meva idea de mi mateix. Si jo porte aquesta roba és el que jo pense de mi mateix. I manifeste públicament la concepció que tinc de mi, tal i com em veig. Val? Per exemple, canviant de dona, veiem que aquesta és més senzilla, però ella no va a ressaltar per els escots o les faldetes, sinó realça per la seva discreció. Bé, i el quart punt és la comunicació. En totes les civilitzacions, en els ritus d'aliança impliquen compartir el mateix aliment o la mateixa beguda. El menjar compartit és acte de promesa i de fraternitat. Podem veure que n'hi ha diversos tipus de menjar. El primer que tenim és el menjar de negocis. Cadascun descobreix en l'altre a un home després del professional. És tot el contrari quan tu estàs treballant i després vas a menjar amb el teu company. No vas a conèixer a la mateixa persona. El segon tipus de menjar és el menjar d'aniversari. Es tracta de commemorar un esdeveniment. Bé, i està situat en el passat, però és decisiu per a condicionar el present i l'avenir previsible. El tercer menjar és el menjar de comiat. Els convidats volen afirmar que més enllà de les distàncies, encara que foren definitives, la fraternitat i la comunió dels participants continua existint. El quart menjar és el menjar dels funerals. L'alegria de menjar és un insult al sofriment dels parents pròxims del difunt. En la taula queda sempre un lloc buit que els primers dies ningú s'atreveix a ocupar. I l'últim menjar és el menjar de rebuda. Es nota que els menjars efectuats durant aquesta persona no ha estat present, quan torna es nota la comunió que mai havia cessat, sinó que havia estat l'esperança de que aquesta persona tornara. Bé, i tot menjar, fins i tot el més humil, presenta un caràcter festiu. En conclusió, els homes per naturalesa tendeixen a relacionar-se. Cada signe que realitzem amb el nostre cos té un significat. I això ha permès durant segles la comunicació entre homes i dones i la distinció entre els uns i els altres. I fins així la meva presentació, espero que us hagi agradat i gràcies per escoltar-me.